Ni cara, tinc 26 anys, em van deixar farà 2 setmanes a l'hospital aquí a Germans Trias, que em sento millor. Però realment, hòstia, cansa això. Sembla que no, però cansa. Vaig anar a fer un test, perquè teníem un amic que es trobava malament, la meva amiga es trobava bé, i va donar positiu, jo em trobava malament, vaig donar negatiu, vaig anar a confinar, i ella es va recuperar, i a mi se'm va passar al pulmó. Jo estant aquí he estat pensant i reflexionant bastant, clar. Està molt bé que tu passis bé i que vulguis fer la teva vida, però que has d'anar amb cuidado. O sigui, la precaució és important, perquè és veritat que hi ha gent que, bueno, que això està així, està passant. Jo m'he trobat aquí i no m'esperava tampoc trobar-me aquí.